Hola, fanàtics de la cultura! Benvinguts a un nou vídeo de les propostes de la setmana des de casa. Doncs en aquesta primera proposta parlem de les auques, una creació molt pròpia de la cultura popular catalana. Les auques expliquen una història, ja sigui una llegenda, una biografia o un esdeveniment històric, per exemple, que es representa a través de vinyetes de manera humorística o satírica. Doncs bé, les auques són més vives que mai i una clara evidència d'això la podem trobar al portal web auques.cat, un projecte que va començar l'any 1997 a l'Institut d'Ensenyament Secundari Pius Font i Quer de Manresa i que actualment segueix portant el professor Joan Vilamala. Al llarg de tot aquest temps, el projecte ja conté 286 auques i podem trobar-ne de molt diferents, com ara una auca dedicada al cantautor Raimon o fins i tot una auca dedicada al coronavirus. I el quart congrés de pastorets, que estava previst que se celebrés aquest mes de març però que finalment va quedar suspès, ja té nova data. L'esdeveniment se celebrarà entre el 19 i 21 de març de l'any 2021 a l'Espluga de Francolí i la Coordinadora de Pastorets de Catalunya, una de les màximes organitzadores, ja està treballant per tornar a confirmar activitats, conferències i ponents. I bones notícies pel patrimoni cultural i natural català perquè l'Institut Ramon Muntaner s'ha convertit en la primera institució en entrar a la xarxa Europa Nostra. Europa Nostra és una federació que vetlla per la protecció i valorització del patrimoni natural i cultural en l'àmbit europeu, també col·labora amb institucions de la Unió Europea i del Consell d'Europa i coopera amb la UNESCO. L'adhesió de l'Institut Ramon Muntaner suposarà, en aquest cas, que l'entitat pugui actuar com a pont entre Europa Nostra i les diferents iniciatives vinculades a temes patrimonials catalans per així fer-les valdre en escala europea. I en aquest vídeo també volíem recordar a Griselda Karsunke, que va morir la setmana passada. Karsunke sempre va estar molt vinculada a l'agrupació de colles de geganters de Catalunya, de fet va proposar la creació dels gegants Treball i Cultura l'any 1985, i també va ser una de les impulsores de la revista Gegants, va formar-ne part també del Consell de Redacció durant diversos anys. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recordeu que per més informació podeu consultar www.tornaveu.cat i fins la setmana que ve. Salut i cultura!